penso que és una bona idea i jo soc partidari de que la penya tingui una mascota i que recuperem el dimoni que a l'època bona dels 90 vam tenir. Bueno, l'altra, la veritat, que va deixar una bona empremta, no? I aquesta suposo que mica en mica, quan vagin avançant els partits, s'anirà adaptant millor. Sí, perquè és d'un dimoni que anima molt, és molt graciós. Home, sí, jo crec que simbolitza alguna cosa de Badalona, de les festes de maig, el dimoni. A mi m'agrada. Sí, és millor que l'altre, m'agrada més. Aquest partit de bàsquet, que hi hagi animació, a que no. I crida l'atenció, la mascota. Que és molt guai el dimoni i que anima a tothom i que li agrada molt als nens. No fa por, és molt divertit. Bueno, que està bé que tornem a tindre una mascota en el camp, m'agrada, anima la gent. Crec que hauria d'animar una mica més al públic, però bueno, està bé, a poc a poc, li donarem marge. Home, a veure, jo crec que està bé que torni a haver-hi una mascota perquè, no sé, dona joc i els nens s'ho passen bé veient la mascota i els ho xoquin les mans i tot. Jo crec que un pavelló ha de tenir, un equip de nivell ha de tenir això. Home, és maco tornar a tenir un dimoni, perquè aviam, el que era el Mikaku era divertit, era una mascota divertida, era entranyable, però realment jo crec que la penya es mereix el dimoni. És impactant la mascota, realment, bueno, és acostumar-se i jo crec que acabarà quallant, és el que esperem tots, no?